Dimecres a les 7 de la vesprada, la pianista russa Fátima Dutsova, guanyadora del concurs internacional de piano Premi Turbi en l'edició de 2017, presenta el seu disc al Teatre Xiner de Carlet amb un recital. Oh, about 24 years, I think 23 years since I was 4. Yeah, des dels 4 anys. O sigui que 23-24 anys porta tocant el piano. La vencedora de l'última edició del Premi Turbi aprofitarà la seva visita a Terres Valencianes per a oferir 3 actuacions a la Font d'en Carròs, Godella i València. Fátima guanyà el seu primer concurs als 9 anys i per a ella és una gran satisfacció presentar aquest treball. In CD we made some pieces of Ravel. It's one of the favorite my composer and 6 etudes by Liszt which I will play in today in this recital in Carlet. En el CD podem trobar algunes peces de Ravel, que és un dels meus compositors preferits, i també anem a trobar diverses peces del compositor Liszt que en el concert també vaig a tocar. I el teatre s'omplirà de tan bones vibracions com ella transmet. Jo he estat un momentet mentre ella estava assajant baix i la veritat és que transmet moltíssim. No toca el piano, ella transmet emocions a través de la música. Buf, sí, la veritat que enguany l'any passat el nivell fou prou elevat, però com abans comentàvem, Fátima tenia alguna cosa excepcional. És el sentiment que transmet i que arriba a tota la gent, perquè la música no és sols la perfecció tècnica, sinó la capacitat de poder transmetre, i això Fátima és un encant. Els Premis i Turbi posen en primera línia a la gent jove que està arribant. Per una banda, els Premis i Turbi tenen a nivell mundial el reconeixement perquè posen en primera línia gent que està començant a despuntar, alguns d'ells ja sent joves ja estan despuntant clarament, però en la majoria de casos posen en primera línia a aquesta gent jove que està arribant, que està arribant, que està arribant, i el que fa és posar un focus gran sobre ells. Llavors, la veritat és que això és, ells saben que representa el premi això, no? Llavors, quan el guanyen, la seva satisfacció és dir, diguem-ne, com el jove adolescent o preadolescent que arriba a l'adolescència i ja se sent una persona adulta, no? Aquesta sensació, no? Per a l'alcaldessa de Carlet és tot un orgull comptar amb la presentació del treball del Premi Turbi. Efectivament, la veritat és que jo ho pensava, estava esborronada i en la cadira pensant que si Perfecto García Chornet estiguera avui així, estaria tan content i tan orgullós pensar que avui podia vindre Fátima així a la ciutat de Carlet a tocar. La gravació del disc que es va realitzar al Palau de les Arts amb obres de Liszt i Ravel forma part del premi que atorga l'Àrea de Cultura de la Diputació de València. Com a Diputació, el poder presentar a aquestes persones, com fem enguany amb els finalistes, enguany amb la guanyadora, amb la presentació del CD inherent al premi també, acostar aquesta música de primer nivell directament a les poblacions, fora del gran centre neuràlgic que és València, jo vos diria que és molt important. Els veïns i veïnes de Carlet pogueren gaudir d'este recital que Fátima Dutsova, guanyadora del Premi Turbi 2017, va oferir al Teatre Xiner de Carlet, despertant moltes emocions en ells.